celebració del campionat de Lliga d'aquesta temporada 2023-2024. Equips, els que avui representeu, perquè ser campió també té aquesta responsabilitat. Aquí, al Barcelonès, esteu representant 206 clubs de futbol i futbol sala amb un total de 2.171 equips. Però avui, aquí tenim uns campions als que mai premiem. Uns campions imprescindibles perquè a vosaltres, jugadors i jugadores, pugueu dur a terme la vostra activitat. Entrenaments, partits, han de cuidar-vos quan teniu una lesió i animar-vos quan perdeu i no aconseguiu l'objectiu marcat. Si us plau, un fort aplaudiment als vostres pares, mares i familiars. Vosaltres també sou campions. Una delegació molt enriquidora i plural, on no pararem de treballar per millorar el vostre dia a dia. El de tots els clubs, aquells que tenen un munt d'equips i grans categories i aquells que només tenen un equip i treballen per fer una tasca social al barri. La delegació està i estarà oberta per tots i totes vosaltres, sempre presidents, presidentes, directius, directives i federats, federades. Al carrer Sicília sempre sereu ben rebuts. Res més, moltes gràcies i felicitats, campions!